Veieu quin descapsejament que tenim aquí pendent, que em fa molta il·lusió. M'he posat de rosa a propòsit i ara veureu per què. Vaig a obrir-lo. Jo ja sé què és, però us ho vull ensenyar. Com costa d'obrir, mare meva. Està ben embolicat. Bé, ara, ja ho tenim. Mireu. Txan, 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 txan. És el paper per la paciència de Krychanowski, jo diria. I per què em fa tanta il·lusió? M'he posat de rosa a conjunt. Doncs perquè aquest és el llibre que llegirem al Club de Lectura Bocins de Llibres de la FNAC amb l'Ània Posada i que comentarem a final d'aquest mes de juny, el dissabte dia 28, a la FNAC de Plaça Catalunya. Així que allà us ho esperem. I ara us preguntareu, de què va? Doncs bàsicament aquest mes hem triat aquesta obra perquè és un conjunt de contes distòpics i de ciència-ficció que creiem que poden donar com molt de joc i pot ser com molt entretingut per poder comentar. Us faig 5 cèntims del que posa aquí darrere. Ens diu, descobreixen un producte que eixampla les parets dels pisos minúsculs. El món entra en fallida climàtica i només pot salvar-lo la ràbia. El paper i les tipografies es rebel·len contra la porqueria que es publica. Un antiheroi solipsita anuncia una croada per mossegar-se el colze. Calcem-nos. Crític mordaç amb l'estat soviètic i la literatura que promocionava, enemic declarat de Gorky, els contes de Sigmund Krychanowski són un prodigi d'imaginació, humanisme i llengua, hereu del privilegiat Gogol i contemporani de Kafka. Ens pot fer pensar en Beckett o Mrozek, segons el conte que llegim, però la seva és una galàxia única. No em digueu que no té bona pinta. Estem trigant tots a llegir-lo i us esperem al Bocins de Llibres.